valencianistes formem part de la història d'estos 100 anys, pues és molt emocionant, tenir aquesta equipació que té molta llum. És una passada, és molt bonita, camiseta blanca, pantalón blanco, pues ideal. La verdad es que para el centenario yo creo que es espectacular, vamos. Veure l'equipació en una etapa important, a mi és el que més m'agrada perquè és a el que més m'he dedicat. No? Crida molt l'atenció, és molt novedós, evidentment és un contrast molt gran i te diria que ho veig molt harmònic, la veritat, que me pareix una equipació molt, molt positiva per al València. Sobretot tornar a veure el pantaló blanc, que jo he jugat molts anys de Xina també. Per tant, bueno, pues és molt bonica, ressalten els motius dorats que tenen i bueno, avui en dia en totes les tècniques que n'hi ha per a en els teixits, el disseny, pues, bueno, fa una camiseta espectacular per a un event espectacular també.